Són moltes coses diferents, però que totes apunten en una nova direcció. I és en què cada vegada més al govern espanyol se li complica més el que seria aquesta espècie d'impunitat que té per a liquidar el riu Ebre. Cada vegada se li complica molt més a nivell legal. L'únic que volem cridar l'atenció que fa falta un camp més en aquest camp, que seria el camp de les institucions ebrenques. No estem entenent com les institucions ebrenques no diuen res, no fan res, o sigui, tan pobres d'esperit som que no podem, que fins el defensor del poble ha de parlar més clarament del que aquí es pot parlar quan som gent afectada, i no estem entenent com des de les Terres de l'Ebre no s'està realitzant un seguiment actiu de tot això. A cap i a la fi, se suposa que la gent que ens està representant políticament ho fa per això. No sé, no voldria acabar així la cosa, més que res dir que això situa una altra vegada damunt de la taula el tema del cabal mediambiental, el tema dels transvasaments de l'Ebre, i que entenem que és una assignatura pendent que la gent del territori hem d'aturar de totes. Dubtes i preguntes. Quan dieu que denunciareu el govern espanyol davant la Comissió Europea, si no complissin si no entreguen el document del Pla Biològic de Conca abans que s'acabi el març, però de manera la comissió per los obrir l'expedient sancionador. Sí, però el govern espanyol és el govern de la Comissió Europea que més multes està pagant per incompliments de normatives europees. Llavors, si repartiguéssim dins del que seria els impostos la quantitat de diners que el govern espanyol està pagant en multes, segurament tindríem més diners per a sortir d'aquesta crisi. El govern espanyol d'alguna manera no està atenent els seus compromisos i està d'alguna manera intentant que el deute acumulat amb la Comissió Europea sigui tan gran que sigui impossible d'aplicar. Tot això ho denunciarem i ja està en marxa la denúncia d'esta, no? Però que vull dir que abans de que nosaltres féssim passos clars, ja hi ha advertiments de la Comissió Europea i no hi ha una modificació de la política de la tot això ja ho estem veient. El que no estem entenent és com ningú del govern català agafa el testimoni. La plataforma en defensa de l'Ebre estem defensant la legalitat. Els delinqüents és el govern. Són els que no complixen les lleis europees. Ha d'estar la policia local. O és que tampoc el govern de la Generalitat té policies locals? Perquè no serveix el govern, en aquest cas. Els Mossos de l'Atura. O sigui, no estem entenent res. El defensor del poble, la Comissió Europea, d'alguna manera, la intervenció que va haver a Madrid a Civil Internacional, estan dient que el govern espanyol no està defensant la legalitat en el tema de l'Ebre, no està protegint el delta, no està facilitant que tinguin els treballs necessaris per al manteniment de bona estat del delta. Estan facilitant el desviament de l'Ebre cap a Barcelona i cap a València. Llavors la pregunta és, si està tan clar que estan violant la legalitat, qui la preserva? Haurem de ser la gent de les Terres de l'Ebre, això serà el Far West. La llei de l'Oest, o sigui, haurem de sortir la gent que sortirà al carrer i què farem? Un arbre sec i farem una corda i linxarem linxarem el pla ideològic. És que jo busco figures per entendre l'absurd de la situació. O sigui, els que tenen que complir la llei se la carreguen i els que tenen que fer-la complir no apareixen. Aquesta és la teva cavalleria. Jo no sé, perdoneu-me, però és que la indignació arriba ja a moments bastant importants. No sé. Però és que hi ha una clara convivència entre uns i altres. Però en qui? Perquè la convivència no és en la gent. No, convivència entre el govern català i el govern espanyol. No, en algo més. Aquí hi ha algo més. No pot ser. O sigui, la convivència és en algo més que dona molt de mamar, perquè si no s'entén. I ho dic clarament, no em talli. Això si convidi el divendres a Amposta, no tinc cap problema. Jo crec que ha arribat un moment en què tothom sap el que hi ha. Per tenir-lo tot. Total, que m'anem a Madrid, que Brussel·les el tenim de cara, que el pla ideològic no sabem res i esperem que la Marta Morent, la directora, el dimecres, ens pugui avançar. Calendari, text
i articular el que seria la concertació. Què vol dir això? Vol dir articular el que seria l'aplicació de com podem participar a la societat civil en l'aplicació d'aquest suposat pla ideològic de la Conca d'Ebre que redactar-se. I si no, doncs ho explica la Marta Moreno el dimecres, que ens ho explica el senyor Puigdeu el divendres a Amposta. I si no, que no vinguin. I si no, també demanem a la classe política arrenca que es plante, que es faci valdre, que no siguin tan sumisos, que per favor, que la veritat és que és patètic. Ja està. I el dia 30 a Barcelona, de maig. A mi no m'ha quedat clar exactament el diumenge a les badies. Sí. Què es pretén? Quin és el missatge que es pretén donar? Bueno, dins del marc del Dia de l'Aigua, pues una mica la denúncia de que la qualitat de les badies, la qualitat i la productivitat de les badies depèn directament de la quantitat i la quantitat d'aigua que porta el riu. Val? Llavors, bueno, pues serà pues un acte així bonic en el sentit que serà com una mena de mini manifestació dins l'aigua, no? I que a més des del punt de vista lúdic també serà interessant i que d'alguna manera contrasta en lo que es fa, diguéssim, de manera oficial. Per això també s'ha demanat, passa que ho vam demanar ahir, és molt tard, a altres ONGs a participar si ho veuen bé. Això, els mòbils. Sí, el que és important és això, que ens agradaria de el correu, si ens pogués confirmar sobretot, perquè que val la pena. Sapiguer més o menys si hem de realitzar la barca o no. Per l'altra banda, per avui... Només he portat una còpia, tu em portes un altre dins de còpia després, no? Sí. Ho dic perquè... Ho podem veure per correu? Sí, però jo no sé... I tot el que parla de l'aigua és la setmana que ve. No, comença el dijous, no? No, el divendres, el dissabte, fins l'altre dijous. Això et vull dir, Sí. la següent. N'hi ha dos, no tinc